Fusimanya Entra forma part del setè punt d'interès artesanal del carrer de la Riera, una distinció que atorga la Generalitat de Catalunya pel comerç de proximitat, qualitat i amb peces úniques. En aquesta ocasió, Fusimanya s'ha inclòs amb els artesans pel seu llarg recorregut artesanal en el sector de l'elaboració d'aliments. Nosaltres tenim un ofici, que és en el ram de l'alimentació, el tema de la carnisseria, però tota la part dels artesans pues, també no deixen de ser oficis d'un altre sector, però uns oficis molt importants i que no volem que es perdin. Llavors, a partir d'aquí, parlant amb l'Ajuntament i demés, va ser quan va sortir una miqueta la proposta i la idea, no? I ells pues, va ser el nexe que ens va unir. A partir d'aquí, els artesans del carrer de la Riera i Fusimanya podran establir sinergies per treballar conjuntament per promocionar els productes artesanals de Vic. I creiem que, bueno, si més no, podem fer sinergies, ja estem treballant amb alguns d'ells i donar-nos a conèixer uns als altres. Al final és posar en valor tot el que nosaltres fem, el que ells fan i arribar a la gent, arribar al màxim de gent possible. I en aquesta acció concretament, que volem que duri almenys tota la campanya de Nadal i fins al gener, i llavors poder fer accions puntuals de manera regular o tot el que surti. El 2018, el carrer de la Riera es va convertir en el setè punt d'interès artesanal de Catalunya. Els artesans de seguida es van unir a la campanya. I quan vaig fer la proposta, la veritat que de tots els tallers del carrer de la Riera s'hi han sumat uns quants. Qui ho estudi, amb la Bet i en Carles, que fan il·lustració i disseny gràfic, la Sama Genís amb ceràmica, la Mava Joies amb joies, en Jesús Romero amb forja, la Sol Roca amb ceràmica també i jo amb pell. Durant la campanya de Nadal es podrà veure en diferents botigues de Fusimanya de la comarca algunes mostres dels treballs dels artesans, amb l'objectiu de donar-los a conèixer i promocionar l'artesania. Si arribem a campanya de Nadal, es van decidir el tema dels expositors i tot, i aquí estem, amb una petita mostra del que podem fer. Volem defensar, primer, l'alta artesania que tenim al punt d'interès artesanal. Segon, tot el que és proximitat. La gent m'ha parlat d'uns valors, crec que partim d'aquesta base, no? Que al carrer de la Riera tenim uns valors, tenim ofici, tenim molt de disseny, tenim creació, tenim, bueno, que convidem a les empreses de Vic i d'Osona que es sumin a projectes com aquest, que ens ajuden a visibilitzar el setè punt d'interès artesanal de Catalunya que el tenim aquí a Vic. La proposta neix des de Creacció, qui gestiona i estimula la promoció econòmica de la ciutat de Vic, juntament amb l'Ajuntament, i on Fusimanya hi juga un paper molt important.